Vale. Bona nit a tots i a totes. Anem a començar la sessió extraordinària del dia d'avui, del 21 de novembre del 2017. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acta de la sessió extraordinària del 10 d'octubre del 2017. Alguna cosa que vulgueu comentar? Doncs anem a votar. Vot a favor? Molt bé. El segon punt de l'ordre del dia és l'adhesió a la declaració de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies a la commemoració amb motiu del 25 de novembre, que és el Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra la Dona. Això és, des de la Federació, hi ha una circular, una declaració en la qual es demanen a totes les administracions públiques, entre elles el que són els ajuntaments, que s'adherim a un manifest en el qual es manifesten una sèrie de qüestions al voltant del que és el 25 de novembre, que, com he dit, és el Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra la Dona. En aquest punt li passo la paraula a Bea i comentarà un poc el que va fer-se aquest dissabte per commemorar aquest dia i complementa un poquet el que és aquesta declaració. Bona nit a tots. Aprofitant... El dia 25 de novembre, que és este dissabte, va fer-se a commemorar-se el Dia Internacional contra la Violència de Gènere. Hem preparat unes activitats que està treballant un poc entre les associacions de jubilats, el col·legi, les ames de casa. Està fent-se permís de 9x3, que és una empresa un poc que està dedicant-se a totes aquestes cosetes, i a les 11 del matí es quedarà a la porta de l'Ajuntament pares, xiquets i les associacions i repartiran el que són adhesius en missatges preventius. A les 12 estarà l'acte que es concentrarem tots, es faran unes siluetes que mostraran les víctimes que aquest any han mort. I es farà la lectura d'un manifest que es farà per mig dels joves del municipi que està treballant-se. I després, en l'escola han fet al final 4 grups, en els xiquets de primer d'ESO crec que són, i han estat fent cartells i es farà un xocotet de tallet ja que han col·laborat i mostrar la feina que han fet. Un poquet això és el que m'ha preparat.
Alguna cosa que vulgueu afegir? Pues, agrair a l'escola perquè des d'ahir doncs que comença el fet de que sí que després de gent el que ha de fer i el que no ha de fer i per agrair les participacions que involucra la presentació. Vull añadir que Sara, la treballadora social, estava molt contenta perquè s'han involucrat moltíssim en aquest tema en general i hi ha una molt bona resposta per part dels mestres i han col·laborat i estan en ello. Estava contentíssima perquè ha sigut de motiu la col·laboració que estan fent. En les ames de casa i els jubilats també, però content que on s'han de treballar totes aquestes coses, com bé has dit, és en el col·legi. Si no voleu afegir més, votem l'adhesió a aquesta declaració. Vaig a favor? Molt bé. El següent punt de l'ordre del dia és l'aprovació inicial del pressupost de l'exercici del 2018. Antes de donar la paraula a les regidores perquè un poc desglossen, a grosso modo un poc, per on va anar aquest pressupost, jo vull introduir que és un pressupost que es caracteritza perquè és el primer pressupost en el qual l'Ajuntament de Fontanars del Forins tindrà deute zero, és a dir, l'Ajuntament a partir de l'1 de gener de l'any 2018 serà un ajuntament totalment sanillat, en 0 euros de deute. Això és un element molt important que facilita molt la tasca administrativa i de dur endavant el que és l'Ajuntament i això s'ha aconseguit gràcies a l'esforç de molts, a una bona gestió, a una bona administració i a tindre les idees clares en el sentit que era una part fonamental. Després, aquesta millora econòmica, el que s'ha volgut des de l'equip de govern és un poc fer partícip a tot el poble en el sentit d'incrementar totes aquelles partides que tenen que veure en el benestar comú, benestar social, educació, cultura, festes populars, perquè és allà on es pot revertir aquesta millora econòmica i que arribi a tots en general. I és el sentit d'aquest pressupost. En números podem dir que el pressupost ha pujat un 4,22%. L'any 2000 el pressupost d'enguany del DESET era 847.000 euros aproximadament, el d'enguany és 883.000 euros i aquest increment està desglossat, com he comentat, en diverses partides i en diverses accions. Vaig passar la paraula a les regidores, expliqueu un poquetet, tampoc fa falta que s'esplaieu molt, i cosetes que després voleu preguntar o qualsevol cosa, anirem responent. Qui vol començar? Passe a explicar breument les meues partides, que és cultura, festes, esport i turisme. A la biblioteca dedicarem uns 4.000 euros a pagament de monitora per activitats lúdiques i recolzaments que ens recomanen serveis socials a algun xiquet que necessita recolzament, despeses de llibres, 2.500. En festes, Nadal, col·laborarem en l'associació de la Cavalcada. Enguany hem arribat al consens de canviar un poc la cavalcada, no eixirà la carrossa de tota la vida perquè encontràvem que tenia alguns problemetes de seguretat i conjuntament hem arribat a un consens novedós, però l'Ajuntament afrontarà les despeses que això són, que són 1.850 euros. Sant Antoni tornarem a intentar que vagi endavant l'acordar, intentarem protegir el que són les fatxades. Sant Cristóbal, més o menys el de sempre. Continuarem les festes del 5 d'agost, uns 5.000 euros. Moros i cristians continuarem col·laborant en el de sempre, més 2.000 euros que hem incrementat la partida que donem directament a l'associació. De 10.000 passem a 12.000. Les festeres també passem de 2.000 a 3.000.
La banda de música hem incrementat 2.600 euros. Creiem que la banda de música aporta moltíssim a la cultura d'aquest poble i ens venien transmetent una deficiència de finançament en les seues actuacions. Al final cobraran al voltant dels 8.000 euros. En la partida d'esports, el trail, que s'ha confirmat com un esdeveniment importantíssim en el nostre poble, rebran una subvenció directa de 1.000 euros més les ambulàncies, que enguany seran al voltant de 1.500 euros. En la piscina s'invertiran uns 7.500 euros en aquelles coses que considerem necessàries per reformar de material. Continuarem intentant fer les 24 hores. Respecte a la cultura, pagaments de les GAE, 1.500 euros, continuarem fent el marató fotogràfic, que està resultant molt bé. Intentem, des de la partida de cultura, seguir promocionant una programació estable cultural al voltant de 5.500 euros, més el que puga aportar Diputació en el SAR. Serveis tècnics, 2.500 euros. En turisme hem guardat una partida de 6.000 euros que encara està un poc per definir. I altres coses com premsa i televisió, 2.000 euros, material per a la Casa de Cultura, uns 2.000 euros, possibles excursions, actuació dels dansadors en la plec de la Vall d'Albaida. Més o menys, a grosso modo, les meves partides són aquestes. Voleu preguntar alguna cosa o passem a explicar? En serveis socials, dir que hem augmentat, mantenim la psicòloga, que està fent les 4 hores setmanals. Hem augmentat la partida d'ajuda a domicili, ha passat de fer 2 hores a 4 hores setmanals. Així, aprofito i vos dic també que el centre cívic teníem 3 usuaris que estaven vinguent de les 10 a les 12, els usuaris, dos han faltat i una s'ha trobat soles i ja dic que preferia anar a les 12 en companyia de tots. Entonces el que hem fet és que Esther, l'auxiliar, està recolzant aquestes 4 hores que anem a fer d'ajuda a domicili, que en són unes 6. Després hem destinat 2.450 euros per a tallers i 3.000 euros més o menys per al pla d'igualtat, que un poc ens venen exigint també. I després en la part de medi ambient n'hi ha per a millora de parcs i el típic del vinagre que estàvem fent, caixetes per a aus i això, i alguna coseta més, uns 3.000 euros, és el que n'hi ha. I per la meva part està molt concentrat. No sé si voleu preguntar alguna coseta. Bé, en educació tenim que respecte a l'any passat augmenta en conjunt un 18% i el desglós és per lo següent. Es comencem per l'EPA. L'EPA augmenta un 28% en personal. Personal vol dir que s'augmenten les hores de classes. L'EPA és un poc complicada perquè té que ser un lloc atractiu, a més de que no sols atractiu, sinó que ha sigut normativa nova i depèn de les assignatures que es donen, s'ha de dedicar unes hores a aquestes assignatures. Entonces implica un augment d'hores a el que es venia fent-se. Entonces passen de 20 a 25 hores setmanals. Ara mateix estem en un procés en què quan tenia que començar no va començar perquè la persona que tenia el puesto l'ha cridat d'una bolsa i va tindre que deixar-se. Mentre anava a marxar una altra bolsa, però els processos a vegades es fan un poc complicats i esta setmana és la definitiva. Estem cridant a la gent. De moment han renunciat els 5 primers, la persona que fa 6 està interessada, he quedat demà en ella i a veure si ja comença la setmana que ve. Després, en quant a l'escoleta baixa un poquet de gastos, de 27.000 a 25.500, i és perquè, com sabreu, s'ha instal·lat el que era el consum del gasoil,
hi ha una caldera de gasol, això s'ha anul·lat i s'ha ficat una aerotèrmia, entonces ese consum redueix el gasto, fa que reduïsca el percentatge global. I després, en quant a l'escola pública, té els gastos corrents de tot el gran, el que és l'energia elèctrica, el pelet i tot, però augmentem subvencions. O sigui, és a dir, ja que donat que els xiquets de 2 anys també van a l'escola pública, van al menjador, requereixen de més personal. De fet, s'ha contratat un educador més, ara són 3 educadors, i la cuinera. Però així i tot, la cuinera necessitava ampliar el seu horari perquè realment treballa el temps. Entonces, l'escola ho tenia un poc complicat per apoyar-lo d'esta forma. Entonces, lo que habem arribat a un pacte de que nosaltres poder ajudar a la cuinera, en este cas el personal que necessitaven, donar-los una subvenció que són 3.000 euros anuals, aniran destinats a personal de menjador. I al mateix temps el que es fa és està previst que es faci un premis a rendiments acadèmics als millors resultats d'un 8 en amunt, des de primària fins a batxiller, com també fem que sigui. I això fa que augmenti aquesta partida de l'escola. Bueno, en resum, lo que hem intentat plasmar en este pressupost és un poc la idea que teníem des que vam entrar a l'Ajuntament, que era, a partir d'una situació econòmica favorable, ficar els puntals de benestar social. Hi ha un increment des de l'any 15 al d'ara, l'increment en la partida de benestar social és d'un 56%, estem parlant de 57.000 euros aproximadament que hi havia en aquell moment a 90.000 euros en l'actualitat. Creiem que tenim una població a la qual requereix d'una assistència per a dotar-los d'una qualitat de vida no sols a ells, sinó també a l'àmbit familiar. La idea és apoyar això en el màxim possible, apoyat en el centre cívic a base d'accions, però tinguent en compte que tenim una població que requereix aquesta assistència, tenim clar que ahir és una aposta molt ferma. En l'àmbit de la cultura que diu Maria Àngels, l'increment o la diferència del 2015 al 2018 estem parlant al voltant d'un 125%. Així, totes les activitats que, per exemple, aquest estiu s'han fet dins del que s'anomena l'estiu viu, que jo crec que ha donat molta vida al poble, tota la vida que està tinguent la biblioteca, en totes les activitats que està fent-se, tot el material que està comprant-se, i crec que això és fonamental. En festes populars, les coses que diguem que són més del dia a dia de la festa de carrer, ahir nosaltres des del primer moment sabíem que les associacions necessiten d'aquest múscul econòmic per a treure la festa, perquè al final la festa la disfrutem tots, però la treballa no l'organitzen uns quants. Aleshores, ahir hi ha que ficar diners i s'ha intentat des de la Comissió de Festes, Festeres, 5 d'agost, Sant Antoni, en general augmentar al màxim les partides perquè tinguin més facilitat i més opcions per a fer coses. En medi ambient, per exemple, també hem obert una partida perquè s'ha publicat, però potser no és molt notícia, dins d'un pla que hi ha del tema del despoblament en l'àmbit rural fet per la Generalitat Valenciana. Els pobles que no arriben a 1.000 habitants se'ns ha dotat de la possibilitat de fer un PAMER per a fer brigada de muntanya per a netella de muntanya. Nosaltres hem guardat partida per a poder dotar de material a aquesta brigada, que en principi nosaltres hem demanat per a 5 persones, 4 peons i un capatàs, està tot en via de que es pugui aprovar, i ahir m'ha guardat 3.000 euros per a poder comprar material, no sols material de seguretat per a dur la tasca avant, sinó material per a netejar el serre. I també ahir hem obert una xicoteta finestra que estem pensant la possibilitat de poder adquirir una trituradora
per a restos agrícoles, que en aquest cas seria tot el que generem com a Ajuntament de podes, però també es podria obrir al tema de particulars, en el qual facilitaríem els muntons que tenim de llenya i en l'almacén, o tot el que es genera de poda, o el que es té que cremar, però en aquesta tritura ara diguem que eliminaríem aquesta qüestió i favoriríem un poc el medi ambient. També com a novetats està el tema de les subvencions, que podreu haver vist que hi ha algunes subvencions que han desaparegut. Han desaparegut en el sentit que les associacions d'este poble, les més xicotetes, diguem que es costa poder fer la feina de no demanar la subvenció, sinó justificar-la. Aleshores, parlant en elles, el que hem fet ha sigut un poquet assumir aquesta tasca de dir, vosaltres sou els que organitzeu, nosaltres som els que fiquem els diners, va la factura en l'Ajuntament i hi ha menys lío burocràtic per a l'Ajuntament i sobretot per a ells perquè és menys mal de cap. En aquest cas està, per exemple, el grup parroquial, com deia Maria Àngels, tot el que la cabalgada ho assumís l'Ajuntament, ells són els que van a fer la feina d'organitzar-ho, que com tu diràs, segur que serà magnífic, però aquesta novetat, per exemple, la Societat de Caçadors, que l'any passat se va donar una subvenció, enguany no és que no es doni subvenció, sinó que assumim la tasca de manteniment de codolles, ficar nàuia i mantenir-les un poquetet, l'any passat se va donar una subvenció de 600 euros, aquest any assumim 1.000 euros per a facilitar-los aquesta tasca del tema de les codolles. En la protectora d'animals sí que es manté una xicoteta subvenció, igual que l'any passat 600 euros, i augmentem la partida de lo que està destinat per a gastos veterinaris que, a banda de lo que són el tema de gossos, però també volem fer una campanya important d'esterilització de colònies de gats, perquè els gats són molt bonics, però també diguem que tenen que tindre-los controlats. I ahir diguem que l'Ajuntament assumís algo que és responsabilitat seva, però via la protectora, i ahir hi ha 4.000 euros. I, en resum, els jubilats també l'han pujat un poquetet, més una coseta que volem fer en el seu local. S'han quedat cosetes que al llarg de l'any, conforme puguin vindre diners, sobretot del Fons de Cooperació Municipal, que ja enguany es va implementar, que són diners que ens donen de Generalitat i Diputació, que això ens complementen l'acció del dia a dia de l'Ajuntament, s'han quedat algunes cosetes aparcades a expenses de tindre aquests diners, perquè les idees les tenim clares, però a vegades els diners no arriben per a tot. Però en resum, el pressupost, el que hem dit, deute zero, més disponibilitat econòmica i intentar arribar a tots els àmbits del poble per a, d'una manera o altra, intentar facilitar, ajudar i donar benestar en comú. A partir d'ara, vosaltres teniu la paraula. Simplemente una puntualización. Que he escuchado, no es una crítica ni res, simplemente es una... L'Ajuntament va córrer en part de les despeses del Nadal, no totes les despeses, sinó que el grup parroquial va seguir per ser càrrec de part de les despeses. Simplement era aquesta puntualització. El que volem dir és que abans era una subvenció i ara... Exacte. Després de les conversacions i de més, hem arribat a la segona part. No sota la frente. No sé, Bé, doncs, jo crec que en general m'imagino que estem tots contents del pressupost, no? Per a poder tirar avant tots els esdeveniments del poble, no? Per aquest any. També m'imagino que per al tema de camins espereu alguna subvenció, no? Hauria de que s'enguany és el pla de camins ideals, que és bianual, enguanyis. De totes maneres, hi ha una ajuda, quan va ser les nevades de l'any passat, nevades no, les nevades en canvi d'ajuda, de les pluges torrencials, que va haver en novembre, crec que va ser, ahir van ser una sèrie d'ajudes en el qual nosaltres vam veure aquests camins que havien tingut aquests danys i van demanar una sèrie d'ajudes. Ahir ens van donar uns 30.000 euros. Aleshores, ara estem veient en quins camins anem a actuar. Tenim dues idees. Una, actuar sobre un camí concret per a acabar de solucionar un problema greu, que és el de Perpinyà pujant a la carretera de Cuenca, i tenim una
acabar d'establir l'asfalt que va ploure i va estar més baix. Les cunetes. Sí, va ser acabar de fer-ho i començar a ploure. Entonces allí el firme no va quedar compactat i hi ha alguns trossets que ha saltat, però sí que te ves que en la part de dalt hi ha una sèrie d'anys que va fer l'AUI en aquell moment, aleshores vam veure aquest camí. Perquè després vam veure altres camins, com per exemple el Pont Saler, que sí que vam actuar, no va estar dalt, però vam actuar per millorar-lo. I després una cosa que es va fer també, la maniobra, per una cosa molt puntual, però en teoria vull dir, el que es va plantejar-se ara és fer una actuació de solventat del problema d'allí. A partir d'ahir, quan és la subvenció de camins i vials, a mi m'agradaria poder juntar al Consell Agrari i poder fer una espècie de llistat, una espècie de dir, bueno, quins camins són els que ara mateix més necessitat tenen. Jo estic en contacte sempre amb els Raós, els Casaós, que són els que més xafen terreno perquè em diguen, si no trobo que està més mal. Una vegada que aquest pla de camins i vials sabran quants diners ens correspon, és tindre un llistat de les necessitats i a partir d'ahir decidir com fer-ho. Ara tu, no, Sí, a veure la mateixa. Vam parlar de com distribuir les despeses, però els ingressos no vam parlar. Entonces, el pressupost d'ingressos són el mateix que després, el pressupost, 883.313 euros. D'ahir la meitat dels impostos es nutrim de la meitat d'ells el que són el bé immoble de rústica urbana, els vehicles, l'impost d'IAE i l'increment de plusvalia. Entonces, d'ells, el que és la rústica i la urbana venen mantenint-se, es pagarà més o menys idènticament. El que sí que baixa és l'impost de vehicles, s'estima baixar també, o sigui, no baixa el percentatge, però s'estima que hi haurà una baixada en plusvalies i un xicot augment d'IAE. La resta, que són impostos directes, s'estima un augment del 10%, que són per construccions, l'IFIO, i el que són taxes es mantindran igual i augmentarien les transferències corrents, és a dir, els ingressos per subvencions per l'administració de l'Estat, per la comunitat autònoma i diputacions. I la resta es manté pràcticament inalterable. O sigui que el 50%, en aquest cas el 47%, ens ve d'ingressos directes i d'ahir ens baixen el que són els vehicles, principalment és la novetat. Alguna coseta que voleu afegir? Doncs si no voleu afegir més, passem a votar. Vots a favor? Molt bé. El següent punt de l'ordre del dia és pregs i preguntes. Alguna cosa que voleu comentar? Pues a ver, el tema de la familia que té propietaris solars, el tema de vials de la part llevant del poble, s'ha pogut avançar alguna cosa? País Valencià. Sí. Bueno, País Valencià també, en el projecte. Pues ahir, l'últim que van tenir notícies va ser quan encara estava l'anterior secretària Àngela, en el qual van alçar un recurs, ella els va contestar i va desestimar, i ja no sabien res més. No sabien res més si estan d'acord, si no estan d'acord. Jo vaig tenir després contactes per el tema de la netella de solars, que ja vam parlar, perquè ho assumien i tal, i no va haver cap problema, però de tot això que va ser un cas que estava i tal, que hi havia problema, perquè hi havia una persona que va fer una casa i estava la cosa cedida i tal, i sé que estava la cosa prou complicat. Jo sé que això, que van presentar un escrit, que Àngela el va contestar, l'única via que tenien era anar al concessionari administratiu, però han passat 2 anys de notícia del concessionari administratiu. Per tant, entenc jo que s'ha quedat tot ahí paralitzat. Però suposo que quan el dia de demà, quan es faci un pla d'actuació i quan hi hagi les sessions, suposo que aquest tema s'obrirà. No sé de quina manera, però s'obrirà.
més que res era perquè més que res per ajudar un poc al tema tenien que tindre en compte familiars que son pare va venir molts solars i no va cedir res en un sol moment i entonces que tenien que donar-se compte d'això que han venit uns solars però no han cedit res, entonces el que se demana és que es fiquen al dia, més que res. No estem reprochant-li res a ningú, estem dient-li d'ajudar perquè es formalitza la situació perquè si hi ha algú que vol fer una casa o està impedint el tema entonces m'imagino que hi hauria que reprendre el tema en el tema de que no esperar a que vinga una organització d'estes tal perquè és que si no després ahí s'han de ficar per almenys lo de la BBN i després ja es començarem a nou perquè si hi ha que esperar, penso jo, és una forma de començar a netejar el tema així. No sé si està clar, que ho pot dir-ho. No. Sí, pot dir-ho. Sí. A veure, sí, efectivament, ja com vaig nomenar, es tracta d'una propietat privada, que no és de l'Ajuntament. Entonces, mentre no existisca una cessió, no s'expropi per l'Ajuntament o l'interessat, en aquest cas, estar com a zones verdes, les normes subsidiàries demanen una expropiació roga i acaba aquest expedient i, per tant, acaba el terreny a ser propietat de l'Ajuntament, no pot l'Ajuntament fer ningú tipus d'actuacions en aquestes propietats privades. Bueno, són dos temes diferents que estan xerrant, però bueno, hi ha el cas, ahir jo discrepo en el tema aquest, perquè si anàrem a treure una nota simple de lo que és la propietària, aquestes zones verdes no es té ja com a propietat. I jo, si no ho feu vosaltres, prospectat que aclarir l'expedient, aniré jo. Més que res perquè es quedi clar, perquè ja quan ven un solar no ven què és el que està passant ara. Primer ja que ven la zona verde i algú construeix la zona verde, no pot. Veieu que l'Ajuntament, des de normes subsidiàries i després del planejament nou, ja marca on estan les zones verdes. L'únic que té que fer l'Ajuntament en aquest cas és per desarrollar les zones verdes és demanar-lo a la sessió o expropiar-ho. Però expropiar-ho en el sentit de que si és zona verde, en el sentit de que el pla general i de normes subsidiàries ja està declarat com a zona verde, que no té volta de fulla, que ella tindrà, i jo, si no ho feu, ho faré jo. Anireu a demanar una nota simple de solars d'esta persona perquè quede clar, perquè jo no entenc com des de que està venent solars i està venent tant de fachada i tant de fondo i el que és la zona de la carretera és una zona verda en el pla general i en els subsidiaris i no ens deixa actuar l'Ajuntament, és que no ho entenc. Si fora el nou, que estem parlant del País Valencià o del darrer projecte, entenc que n'hi ha problema. Però el que és ja el casc urbà, aquí, no ho entenc. No ho entenc i si no ho vosaltres, ho aniré jo per tal de veure què és el que té. Perquè ells sí que han venut solars. Ells sí que han venut solars i està venent un solar, però no pot dir o no dir què és el que pot fer la zona verde. Si és zona verde. Però no es qüestió que sigui... Una cosa és que la planificació o l'aprofitament urbanístic sigui una zona verde. I altra cosa és que s'hagi de fer la firma o la cessió o el vistiplau entre la propietària i l'Ajuntament de que això efectivament sigui una zona verde. Entonces, com això no està, arreglo el que hi ha ara, això és seu. Entonces, sense la seva autorització, ahir en teoria no es pot fer res. Autorizació verbal o escrita. Però una cosa és que estic a planificar o que en la secció de càrrec vital això estic a planificar que això és una zona verda o que tenga passeig o el que siga. Però això, hasta que no es tira avant, hasta que no està firmat en paper o no està executat, això, aunque està planificat sobre el plano en l'ordenació urbanística, està aixina, a expenses el terreno és d'ella. Llavors, ella, en aquest cas, la propietat és la que decidís, mentre això no estigui a compte que està, el que fa o deixa de fer. Però vull dir que està clar que això de zona verda està planificat i tal, sí, però com no està
Vull dir, no està com a tal, vull dir, que hem escrit, doncs, si en l'aire queda i serà el que serà, però ara... Però no passa res. Al pròxim ple jo intentaré anar a pegar una nota simple de lo que dona, de lo que és la propietària del solar Ixe i lo que dona al costat, si linda la carretera o si linda la zona verde. Y entonces ya saben si linda la zona verde o linda en la carretera. Ya está. Pero no podem hacer. Sí, sí, de todas maneras el secretari pot averiguar i el que vaya falta ho averiguem sense cap problema. Una cosa més? Comentar també que a banda que este cada setmana és el dia contra la violència de gènere de la dona, també és Santa Cecília. La banda de música té preparat diversos actes. El divendres hi ha una retreta, dissabte el concert, així en la Casa Cultura a les 8, i després el diumenge hi ha despertar i missa i ofrena al cementeri. Faig partíceps a tots, perquè la banda de música, la veritat és que en un poble com este, sense banda de música no seria el mateix. I res, per això que esteu convidats tant als actes del Dia contra la Violència de la Dona com als actes de Santa Cecília. I si no hi ha res més que dir, doncs donem per conclòs el plenari. Moltes gràcies i fins la propera. Sí.